Des d'Iberflora m'acaba de trobar així els Magic Buffons, els millors mags a treure a la Ribera en tot el món, en tota la vida. I bueno, de primeres, és molt fàcil que vinguin al Hell Contest, que estiguen per ahí, igual pot ser fem-nos algun truque de matxa de proximitat, com este que van a fer-nos exclusivament per nosaltres. Una salutació, tens els bitets, Sí, els bitets bueno, si tinc jo, animals, mireu, tinc així, són els homes que tinc, per exemple, tinc una mansió a Las Vegas, jo he actuat a Las Vegas, el bar Las Vegas, no, És esteu? Sí. No, mira, o per exemple, tindre un Porsche recorrent tota Europa, o si no, fer un creuer pel Caribe, també, o tindre un ordenador, una tablet, o si no, un redonche o una mariscà, però clar, el més clar la mariscà és el que se necessita. Què necessita per una mariscà? Diners. I no està mal perquè fem així, simplement. No te pots imaginar, però... Me caga la puta mare! La intenció de repartir-lo sol és la intenció, Vale? Gràcies. Bravo! Bueno, una salutació a tots, Bueno, esperem tindre los deberes, Seria un puntazo que vinguéreu al Hell Contest. Així que de veres, tenim un kung fu molt bo. Us esperem allí. Vale, estarem allà. Molt bé.